Este pròxim diumenge el Carnaval de Vinaròs tornarà a ser protagonista a la ciutat i és que una vegada més tindrem la trobada de comparses al passeig de Fora Forat amb l'elaboració de les paelles. El menjar sempre és bo i més per agafar forces de cara al Carnaval de Vinaròs 2016, que tot just el 29 de gener, ràpidament després de Sant Sebastià, com aquell que diu, començarà. Per tant, el colorit, el bon ambient i la gresca del Carnaval de Vinaròs el tenim assegurat. Serà una mena de preparar els anclatges de lo que serà el gran circ del Carnaval de Vinaròs, on les comparses, a més de la junta gestora del Carnaval de Vinaròs amb les 32 comparses, a hores d'ara ja estan treballant de valent per a que el gran circ carnavalesc de Vinaròs, una vegada més, triomfe davant de tota la ciutadania. Durant estos dies, com diem, se treballa de valent, però és que este cap de setmana tenim les paelles de les comparses, però també a Catalunya, i en l'anterior règim també, hi ha una ciutat molt famosa pel seu carnaval, que és Vilanova i la Geltrú, on precisament el cap de setmana que ve, 14 i 15, se celebra a la capital del Garraf el Saló del Carnaval. I també, entre les representacions que hi hauran de l'Estat, a més de Navarra, Catalunya, també tenim allí presència del Carnaval de Vinaròs. I precisament el president de la gestora, Avilio Segarra, en l'entrevista que li va fer la nostra companya Lídia Lavèrnia, també en parlava de la presència de Vinaròs a la Fira o Saló de Carnaval a la capital del Garraf, Vilanova i la Geltrú. La setmana que ve nosaltres ens hem convidat a la primera Fira del Carnaval, on anem a Vilanova i la Geltrú, ens han invitat a nosaltres i a 4 carnavals més a donar unes explicacions de com funcionen els nostres carnavals, el de Reus, un altre del País Basc, el de Vilanova, i comencem a fer la promoció ja d'este carnaval. Ho hem vist molt interessant perquè allí toquem la part de Barcelona i és una fira que va molta gent, és una fira maquinària i dins d'això hi ha una fira de carnaval i hem pensat que valdria la pena anar per ensenyar el nostre carnaval, per portar-lo a la gent de Barcelona que vingués al nostre carnaval aquí a Vinaròs. Què porteu a la fira? Què és el que exposareu? Exposarem 3 tratges, un d'una comparsa, un d'home i un de dona, de les comparses de la Tomba i Tomba, grans, uns tratges bonicos. Després farem una presentació dins d'una sala que ens han dit això, hi haurà una taula redona, i portarem tota la publicitat possible perquè la gent pugui veure on tenim el carnaval.